Els organitzadors de la cursa que ara us mostraran diuen que és una prova de sacles ben natural. I no els falta raó, perquè són baciots, fang, pedres, parets. És el Brutaló d'Andratx. És el segon any que l'Ajuntament i les penyes del poble han organitzat aquesta desbaratada competició, que el que compta és més que mai participar i no competir. I ja us dic, això a ser poble, mireu. Dissabte, hora baixa, als afores d'Andratx. Tota aquesta gent disfressada no se'n va de festa. Va a córrer pels carrers de la vila i fora vila. Si no volen suar, embrutar-se i riure, aquest no és el seu lloc. Això és doping, això és doping. Si no, que van a benzina i quan arribem a la piscina no poden sortir. Això és el més... Salut a tots els mallorquins i vos animo que l'any que ve vengueu més. Yo soy Andrichal, Andrichal, Andrichal. A tope, a pasarlo bien y molta bruto, molta bruto. El Brutatló d'Andratx d'enguany consta de 24 proves en un circuit de prop de 6 quilòmetres. Proves amb noms que ho diuen tot com Antes Muerta que Sin Barro, Escul de l'Infern, Desdiu en Sobarram o Cristiano Petardo. Pel camí, ja es veu, els organitzadors no se n'han pensat cap de bona i els participants no els basta amb córrer, sinó que han de botar, patinar, banyar-se i enfilar-se. No debades ja es recomana el reglament. Du roba de poc valor perquè potser no la podràs tornar a fer servir mai. Els equips d'aquesta peculiar prova esportiva són de 4 persones. N'hi ha de masculins, femenins i mixtes. En total, en aquesta edició, 125. Participació 500 persones, no ha fallat cap equip i només hem tingut un petit problema amb un turmell d'un lot i bé, el dia acompanyat i la veritat és que la gent s'ho va passar molt bé. Tanta brutó i esforç mereix finalment una bona recompensa, una dutxa refrescant, però ni amb aigua clara se'n va l'empastissada de fang. Molt dura, molt dura, molt dura. Això ha estat pitjor que Vietnam. Vietnam no, Vietcong. Molt dura, molt dura. Quasi enganyat. Quasi enganyat, quasi enganyat. Ha arribat estret, jo. Però bé, bé. L'any que ve, ara enguany ja mos començarem a entrenar, però l'any que ve guanyar. Hòstia, merda, tothom. Ja veus? No sé ni on soc. Anar molt bé. Nos hemos cansado mucho. Molt divertido, tope. Aquest guany està molt bé fet tot. Molt bé fet. M'ha agradat massa. Els guanyadors del Brutatló varen rebre estades d'hotel com a premi. La resta entraren en el sorteig de regals, com ara vals per dinar o sopar, des de pizza i pa amb olis a paelles i parrillada de peix. Per què? Perquè tu eres molt poques, tu, i hem d'anar quatre. Som supersòniques. Hem estat entrenant tota la setmana. Està divertit. Molt divertit. Molt divertit. Perquè nosaltres som molt presumides i ha estat un poc fortet, això. I per l'any que ve? Una altra vegada el mateix, quatre provetes han de tocar-les, hi ha alguna que hi ha gent que no li ha anat molt bé, però el típic, aprenem de serrors i anem arreglant, però la gent, tothom ens diu que s'ha quedat molt contenta i bé, ja ara mos queda la torrada i el sorteig de 50 premis que tenim. Aquesta competició, marcada en les festes de Sant Pere d'Andratx, té un rerefons solidari. Part dels 30 euros d'inscripció de cada equip
es donarà a l'Associació Balear d'Esclerosi Múltiple i també a la de lluita contra el càncer. Ja veus que no tenen por, saigo, terra, desfraces... Bé, l'objectiu, el més important, és una causa solidària.